Benvinguts, els cosins, un episodi més. Avui sí que m'he perdut amb els episodis, els 200 i pico. Avui tenim molt d'il·lusió i tenim moltes ganes. I molt de respecte. I molt de respecte, en sèrio. Tenim en Pedro Sánchez. No és president. No és president. Quin cabron. No, sí. Però amb l'orgull de tenir en Pedro Sánchez de Tuo Mala. M'estic llevant el fang encara de València. Gràcies per tenir-me, ja sabeu que som fan i que fa gana, que fa mesos que us vaig darrere. Tenies que coincidir a Barcelona. Tu ja fa molt de mesos que estàs convidat, però mos teníem que creuar per aquí enmig. I aquí estem. Arribat el dia. I és aquí que tomo, perquè demà, quan s'hagi emès, ja s'haurà fet el concert, però és com ho podem gravar, demà tocau a rematar. Demà tocam a rematar. 3, ni un ni dos. La petita, però bueno, és igual, estem allà. A Celeste. Feim una invasió menorquina a Barcelona amb el meu grup, que es diu Con Joc, amb el meu segon cognom Tuamala, i amb el Dàlia, que ja ens coneixeu, i amb el Berlà, que també ens coneixeu, i res, si mos hem juntat uns quants amics, passar cap vespre per allà i veure si ve gent. En la puta polla, això. Sala mítica, fa moltes ganes. Hòstia, sí. Allà hi ha suor, hi ha sang de grans llegendes, eh? Sí, clar. I restos de droga, també. I no tant llegendes. I de no tan llegendes. No. Es ve que tu i jo hi ha sang nostra allà enmig. Bé, ja ho explicarem avui. Vale. Sí, m'acabo de recordar. Pues tenim en Pedro de Tuo Mala i anem a veure com us depara el podcast, com sempre. Ja. No, coneixia aquesta. Vinga, Pedro, vinga. Mau. Hòstia. No, se me sonava. Això és la producció dels cosins. Hola, i això cantes tu o...? El cap de setmana m'ha de dir un parell d'horetes i mira, a poc a poc. Estic començant dins el món. Hòstia. I per això també m'agrada tenir companys de la música, de producció. Exacte. Per contrastar opinions, gustos. Això és molt important, que tinguis molt clar. Me vols treure, per favor, l'espot i desfondo, que fa una hora que el tenim? És molt important que sàpigues que en Saúl ha tocat totes les rames de l'art i, evidentment, la música és una de les seves rames. És un dels meus forts. Hòstia, no sonaries malament, això. Ja no rames fort, ja. De músic ja és... De les rames és una de les que puc fardar. Tu te juro que jo m'havia mig preparat com començar amb aquest home i ara ja estic totalment desmadrat. Perdó. Estàs nerviós pel concert de demà o no? Estic nerviós. Te diria que no, però si li demanes la salota meva com duc tota la setmana, no hi ha qui m'aguanti. Amigo. Perquè no per nervis, sinó... Bueno, sí, per nervis també, per moltes gestions, és una pesadilla burocràtica també, fer altes, seguros, no sé què, i és en plan, hòstia, m'estic ocupant de tot això, necessit pensar un poc en els concerts, saps? Però s'ha vingut un dia abans, jo tot sol, i després vaig a fer una birra amb una amiga, em vaig a sopar jo tot sol i a pensar un poc en el que hem de fer demà. Te diré una cosa, la gent que se'n va d'aquí se'n va com si hagués fet una teràpia de xoc i se'n va relajada. Pensava que s'ha anat a quatre pates. No. Bé, qualcun sí que s'ha anat arrossegant d'aquí. Qualque pot que t'he sentit jo que t'anava a ser. Un parell sí. Un parell sí. I el coneixes, però bé. Sí. Però no, nerviós, tinc ganes. La veritat és que no us enganyaré. Pensava que vendria més entrades del que hem venut a dir des d'ara. Espero que demà la cosa s'animi molt i supos que s'animarà molt. Però, bueno, fotrem una bona festa i tinc ganes de tocar davant amics meus de Barcelona i davant gent que no me coneix, que sé que vindran, i tinc ganes de compartir cap vespre amb els amics que són els Dalis. Feina. Sí, final, ja t'ho dic, vull dir, mentre ho puguem fer, encara que venguin 2 o 3 persones, seguirem fent. Mira, una pregunta, a tu que te motiva més veure la gent que ja coneix els teus temes i disfruta de la música, o realment veure gent que no t'ha vist en la seva puta vida, no saps qui ets, i en aquell moment descobreix de cosa que li agrada
i comença a reaccionar i a disfrutar. En el cas dels meus temes, clar, he fet 2 o 3 concerts fent els meus temes, aquests temes que estic presentant ara, que són els primers que faig així en català i tal. Per tant, no te sabria dir si hi ha molta gent que se'ls coneix encara, però sí que n'hi ha alguns. Però vull dir, si vens a Barcelona és perquè la gent te vegi, gent que no te coneix te vegi, i sé que hi haurà gent que vindrà i espero que li agradi. I espero que tornin i espero que me permeti això per seguir fent cançons, que és el que fa. Tu vas estudiar aquí a Barcelona una temporada? Jo vaig estar estudiant, fa molt, de fet vivia aquí baix. Sí? Sí, a Plaça Maragall. Hòsties! Sí. I vaig fer Història de l'Art, vaig fer 15 minuts de classe, vaig fer 2 anys en el bar, i després vaig estar a l'aula... Però te vas llicenciar en el bar, no? Que va llicenciar, sí, en el bar, m'atenen en l'esquadra d'honor. Anda que no, hòstia. No, bueno, conyes a part. Després vaig girar de vocació i vaig a veure Rolling Stones i vaig dir, jo vull ser músic. Estem en el camí en l'estadi olímpic el 2003 era, quan ja pensaves, si vas a veure els que ja no tocaran mai més. Mira, i podem anar a la setmana que ve si vols. Ja veus. I després vaig fer un parell d'anys a l'aula i vaig tornar cap a Menorca. T'agrada Barcelona? M'encanta Barcelona. Sí, la bossa sona, com diu aquell. Ara m'encanta venir, fer un cap de setmana, anar a tallers a remenar vinils, a veure un parell de col·legues que tenim per aquí que estem d'aquella època i tornar cap a Menorca després. Molt bé, això també t'agrada. Una estona està bé, però... Sí, el guai és que tenim Menorca, o sigui, de Menorca a Barcelona, perdó, la tenim a 20 pavos o 30 de distància, és veritat, si te cerques un poc la vida i tal, i està guai, fot un cap de setmana de fum i de renou i de cultura també i de coses, i després tornar a passejar per Vinigaus, que està guai també. I ara que trata el tema de Rollins, també perdó, professionalisme. Tranquil. És que me poses molt nerviós, Pedro. Te poses molt nerviós, tan lleig estic, me sap greu. No, el professionalisme que desprens, això me posa nerviós. Si tenim una taula que jo no puc pagar amb mà. Si tu ets a una ràdio i ja en xerrarem després, tu tens una ràdio tota per tu, que ets el jefazo d'allà, ja en xerrarem d'això. Tu és com Lotus, no és lo que tengo, és lo que soy. És lo que soy. Ja està, tio. És un rat soda, també. Gràcies, que bé. Ja em començo a sentir millor. Soc prorata, també. Totes les rames, Pedro. Aprofitant que es deia allò de Rollins, hi ha un col·laborador, últimament director de programa, que li van plantejar la pregunta de trobes... Mauri, t'estimem. Molt. Trobes que Rolling tindrien que haver aturat el show business quan va quedar Pajarito es bateria? Que ho havien d'haver deixat? Sí. Jo... Hòstia, joder, quines preguntes. No havia pensat en aquesta... Tenia una opinió, però això com va passar, però ja no me'n record. Jo crec que van fer el que vulguin, tio. Vull dir, que facin el que vulguin. M'estic més en Rolling Stones, un món amb Rolling Stones, amb una bateria que no és el seu, que no un món sense Rolling Stones. Que es digui que no hi hagi Rolling Stones, el món serà un puesto molt trist. Toma. Sí, senyor. Que jo me'n record quan van començar a morir Ramones i vaig pensar, hòstia, és que el món és pitjor avui que ahir, quan es van començar a morir aquesta gent, que és un grup que també me'n flipa molt, però sí, que faci el que vulguin, tio. I niguem cap al teu grup, si, per exemple, en tot cas, per exemple, tu, Pajarito, tu t'agradaria que continuessin a fer els concerts amb el nom de tu Mala, en plan... Efectivament, perquè jo quan me mori vull que facin una... No vull que m'incinerin coses modernes, aquestes que es fan... No, vull que facin una estàtua... Vols flipada, no? De bronze, tocant la guitarra amb bales d'àngel i s'ova el pasta, tio. Molt bé, lo de ses ales. No. És un detallat, eh? Sí, vull dir... Bravo. Que sí, el cementeri on sigui, tio, saps? I que ho posin i això val un manteniment. I per tant que han de seguir tocant pel meu nom, s'ha de finançar, això. Bona, tio, bravo. S'ha de tenir la conversa aquesta en salota meva i li vaig dir, jo vull que facis això. Però què dius, tio? No, m'ha semblat espectacular. No haguessis demanat, saps? No, perquè jo vull que tal... I de bronze. Cedres, escampis aquí, que és una cosa molt polida. Jo vull que facis una puta estàtua. Què fa? Bronze. En 10 minuts t'has convertit en una llegenda dels cosins. Del programa. És un geni, tio. Bueno, pot venir més vegades, I mira que... Estic fent viles... Primer acaba abans si val la pena. Vale. Gravàvem a les 7 del matí, però estem fent viles, no fem whisky, però... Bueno. Després que hi haurà alguna més d'allò. Doncs deixa'm fer una petita... Un incís? No, és una petita secció perquè jo fa 2 dies me vas dir que venia
en Pedro. Sí, ho hem vist anar fa poquet, sí. Jo vaig saber fa 2 dies també. No, quan m'ho vas dir tu és quan t'ho vaig saber, entenc. I vaig dir, putes, però on començ? Bueno, I vaig dir, vinga, començaré per lo que ha fet, que és el disco que va sortir dia 1 d'abril. Correcte. L'haig autoproduït. L'he autoeditat, sí. Micromecenatge. Correcte. Com ha estat l'aventura del disco? Molt guai. El micromecenatge va ser una passada, una injecció de bon rotllo, perquè va anar molt bé. Berkami? Berkami, sí, un Berkami, que la gent de Berkami es va portar superbé en jo, i la gent va respondre molt bé, la gent tenia ganes de sentir les cançons i d'ajudar-me a produir a fer les còpies i a gravar aquest disco, i la veritat és que estic supercontent amb com ha anat tot, n'he pogut editar, que tinc els discos allà i no els he duit, cony, bueno, la pròxima que us veiem us durem 1000 per hom. Que mal li duguis un disc en Saúl. Sí. No dubé lo de que no li duguin coses. Ostres, es va, tio. Que mal. Pedro, saps el tema Me'n vaig jo, el cobrador del frac? No. Vindrà a reclamar. Te pots trobar en la situació. Que mal. Bueno, potser vengui demà matí. La foto que he vist, que el disco... El vinilo en si, l'EP, és en vermell? És en vermell, l'han fet en vermell transparent, que és molt xulo. Que polit. Sí, ja que el fem, surt un poc més car, però ja que el fem, vull dir, que puta. Només el fet de fer un vinil ja és una tonteria d'escut, perquè dius, aquí no ho té ningú per reproduir, molta gent no ho té, perquè, bueno, ja que sé, s'ha fet de so, tu com, però bueno, tampoc CD ja no... Tenim una conversa llarga de vinils, tranquil, perquè m'ha ve molt de gust per xerrar amb tu de so. El fet de fer un vinil ja és un poc una tonteria, per tant, ja que ho fem, però el feim vermell i el feim xulo, i la veritat és que sona guai, encara que sigui vermell, és una cosa que... Quan te la vas gravar? El vaig gravar en 2 caps de setmana, vaig gravar quants temes aquí a Barcelona, més avall d'aquí, també per Sant Andreu, per Fabra i Puig, per aquí al costat. Uns estudis que es diuen Mocha Records, d'un amic meu de fa anys, també un músic, un productor que un temps fa jo conferències, quan la pandèmia vaig fer vaig preparar com unes ponències sobre música pop, sobre Beatles, sobre coses, i anava a aquell estudi fent-les, i estava molt guai perquè podàvem posar les cançons així tota llet i tal. Bueno, vaig tenir relació amb ells i vaig pensar, hòstia, aquest estudi m'agrada molt i m'agradaria fer-ho. M'agradaria gravar un disc, gravar uns temes aquí. És un estudi que juga molt amb l'analògic, fer la música com aquell temps, que avui dia la gent se fa discos en l'ordenador i això està molt guai, però jo no sé fer. No sé, tot analògic. Bueno, i que és molt diferent. Hi ha un tio que s'encarregui de pitjar els botons i jo que m'encarregui de tocar. I res, en 2 caps de setmana ho vam fer. La idea era aquesta, venir aquí venir divendres vespre i tornar diumenge vespre amb els 5 temes, amb el mig disco fet. I per això vaig comptar amb els músics, amb en Quim de Terrassa, que toca la bateria en els temps, que és l'únic instrument que jo no... Bueno, a part dels teclats que no sé tocar, vaig gravar els balls, vaig gravar les guitarres, vaig gravar les veus, òbviament. N'Àngel Gelabert me va donar una mà amb els teclats, i per la segona tangada de temes, que van ser, deu fer un any, ara, que ens vaig gravar, segons la cara B, diguéssim, del disco, tenia ganes de gravar-los en directe, directament, tot el grup tocant a la vegada i gravar allò, i me fa falta un tio tocant el baix, i vaig pensar en Joan de Mena, el vostre col·lega, i va venir, a partir d'aquí ja el tenim a l'equip també. Vull dir que, sí, molt guai. Una experiència molt xula. Vull dir, la gent fa discos a casa seva i ho xerràvem amb el Dàlia, per exemple, que estan intentant retocar uns temes que tenim mig fets, no sé què, i vaig dir, clar, vull dir, cada música vol la seva forma de funcionar, no? I la meva, si escoltau els discos, és molt senzillota, 4 acords i 4 melodies. Senzilla no vol dir que sigui dolenta, sinó que és senzilla. Tot el contrari. Però, clar, vaig pensar, jo vull fer els discos de Castellmella com els fan amb Bob Dylan o Neil Young en aquella època, que a vegades sents que s'equivoca el baixista, però és igual, saps? Vull dir, ja està fet i no passa res. Per tant, ho vam voler fer així, no sé de què xerrava allà. Bueno, això, de que volia acabar, perquè si no encara estaria gravant el disco. Molt bé. Que me lío, emocions, fan de la música. Sí, quan mos va dir en Joan de lo de Tu Mala i tal, clar, vam veure el videoclip i escoltes es Fins a Polla, que és un tamasso. Gràcies. És un single de puta mare, és un tamasso. Troques bastant... Perquè el que te deia, ara fa 2 dies que només escoltes disco teu. Hòstia, quina putada, em sap molt de greu, Joder, mira que música guai. Som molt cansats els músics amb aquest tema, perquè ara fa 6 mesos amb en Saúl van gravar un concert, un dia que vos el presentarem i en xerrarem. I el grup me va dir, hòstia, quan t'has pogut tragar tot el concert per editar, i els he dit, però si m'encanta la música que feis, o sigui,
ho he descobert, i a tu... És falsa modèstia. T'he descobert, m'agrada rock, sempre m'ha agradat les coses rockeres, m'agrada que cantin en la meva llengua, en la llengua que jo pens, que no l'em sempre, i m'agrada que existeixi música així, i m'ha agradat. Gràcies. També te tenc que dir, una vegada l'he acabat d'escoltar tot, vaig pensar, el primer que li tens que demanar si ja està un poc millor. Sí, perquè, company, hi ha coses d'aquesta i es fer puta merda quan te'ls escrivies. Sí, bueno, sí. Ma mare m'ha dit el mateix, en plan, Pedro, estàs bé? Ma mare m'haurà dit, sí, tranqui, ja està. Les cançons fan les lletres. A mi el disco vaig mirar si hi havia més cançons, en plan, no sé si haurà seguit o no, no va seguir, acaba bé. Sí, bueno, també és una altra forma de xerrar en català, fer les lletres en català, pues, en plan, pues, no amb aquests sentiments que tens dins, i va ser el que va sortir. Vaig tenir una època pues, personalment una mica convulsa, i van sortir aquestes lletres. Ja supos que estic un poc millor i sortiran lletres pues, més xorres i més de bon rotllo, el que fa tothom, però bueno, ja veurem què passa. Tens que fer una de reggae, tio. Una reggae, és que jo... Una de reggae, quan facis el videoclip, mos fas un així i sabrem que és per nosaltres. Tipo, els futbolistes. Hòstia. Com serà? Fem així i ho sabrem. Bueno, pues fer una de reggae. T'agafes a reto. T'agafes reto, eh? No sé si serà de reggae, però algo farem. A part de totes les cançons que estan superguai, sobretot es nota que xerres molt de tu, d'amor, també hi ha una cosa que es nota molt, que m'agraden molt de les lletres, de single principalment, és que tens com un punt de vista diferent de Menorca. És com la cara B de Menorca. Mires d'explicar que Menorca existeix més enllà de, ojo, m'ha encantat, #MenorcaParadise. Perquè me sembla que és una definició perfecta, o sigui, existeix un hashtag Menorca is real i this is Menorca. Clar, ves, i ara, Menorca, que no hi ha res a fer. Clar que hi ha les cançons, si els escoltes, es nota molt que hi ha una persona que hi viu i conviu i que sap que treballa. Bueno, amb aquesta cançó pues, també una idea de fer una cosa un poc més de broma o més graciosa, que teníem pues, ja amb un altre grup que fem, és que aquesta lletra té uns quants anys ja, i sí, també vull dir molt d'artistes, no només menorquins, sinó també de per tot Catalunya, tot és com uah, que bien, tot de bon rotllo, que guai sa vida, eufòria i no sé què, i hi ha moments, pues, com xerraves antes, no, pues, que no estàs així, que no te sents així, que dius, hòstia, tio, anar per món un diumenge de febrer, pues, no hi ha res a fer, tio, el cine està tancat, és de nit a les 5 del capvespre, i les platges no hi ha arena, perquè vingues no hi ha arena si ves, si estiu hi ha un poc més d'arena, i és un rotllo, vull dir, i això també hi és. És pitjor, o no? Mitjons, jo visc a Mó, però això fa molt d'anys, però mitjons ja t'he dit, vull dir, mitjons, te pots passejar en pilotes un diumenge cap vespre, no t'ho veurà ningú, foten 2 voltes en el Pol de Corrents, que no t'ho veurà ningú. I sí, bueno, un poc enriure-se de bon rotllo, de tot aquest rotllo de que guai, tot, no sé. Paròdia, sí, una mica paròdia sense voler fer mal. No, és molt honest. A ningú, que a vegades te sents així. No hi ha mala llet. I la lletra pot xerrar també d'aquesta gent d'espostureo, de la gent de merda que te vas por ahí, que guai tot, que després t'abracen. Teniu que veure el videoclip perquè és molt catxondó. Sí, el videoclip el va dirigint en Albert Mir, que és un gran, un xaval, un tio de Ferreries que m'ha dissenyat també, m'ha fet les fotos, m'ha dissenyat el disco, ell també la idea de fer-la vermell m'ha semblat que va ser seva, i hem fet feina amb ell dels estriquinis també, el grup de surf que teníem, i fa vídeos i tal, que els vídeos d'estriquinis també són seus i fa molt bé, i li vaig dir, tio, hem de fer aquest tema, perquè aquest tema crec que és més visual i més entrecomatat single, i fer el que vulguis. I em va dir, pues t'has de passejar per Menorca fotent llenya, i bueno, és el que anava fent. Sí. I això com va? Agafes el cotxe i vas picant garitos? Què vols dir? Per picar pedra i perquè te reconeguin o els agradi la teua música. Ara una vegada tens el disco... Què fas? Vale. Agafes el disco, vas a botigues, els hi dones 10 discos i els hi dius... Les botigues, que va, si la tenc a la botiga on faig feina, jo vaig fer una botiga d'instruments a Mos, a Cimes, a botiga de guitarres de tota la vida d'allà, que tenc els discos meus allà, entenc que a Can Silve Ciutadella, que són socis nostres també, i ja està, i tot música no vaig arribar a temps de donar-los perquè ja han tancat, saps? Tio. I la gent el va comprar allà on tenc jo, i bueno, la gent ja me coneix, saps? I amb aquest disc pues, volia fer una mica un concerts més de... no fer concerts sense voler menysprear ningú, però no volia fer concerts en Sabó i on es Dylan o bars, així. Allà pues, són puestos on faig més grupos de versions, que en tinc un munt també.
Si no, fer una cosa un poc més pagant entrada, un puestos un poc més xulos, tipus el soci multifuncional de Mercadal, en el Claustre van fer un concert aquest estiu. El Claustre de Mó? El Claustre de Mó, sí. És molt guapo, per anar a fer concerts i de tot, jo he anat un parell de vegades. Sí, i antes que ho duguessin aquesta gent, que fan una feina collonuda, la gent del Claustre, però antes ja era un local, un puesto d'ajuntament que te'l deixaven per fer concerts. Jo en Males Artes feien concerts allà i rebentava, més una locura. És un puesto que és molt especial per la música. Guapo. Per la música molt. Però bueno, sí, picar pedra i anar fent, i ja que sé. Sí, també és cert que me pensava que ajuntaments, també xerràvem antes d'ajuntaments que apostarien més per aquest tipus de coses, no ha resultat. No sé, em sembla que tinc una imatge com molt de tio que fa verbenes i fa festa i tal, i veu, no sé què ha passat amb això. Però bueno, seguirem picant pedra, no passis pena que seguirem picant. De vegades són els temps, no? Sí, ja ho veurem. Seguiré estirant surada fins que me donin un bolo a molt d'ajuntaments, que me'n deuen moltes. És que en el món artístic tens que ser pesau. Ja, tio. Tens que ser un pesau. Salam meu encara no l'he escoltat, però jo t'he dit que la cançó d'Estrany li agradarà molt. Molt bé. I no sé qui canta amb tu. Pues canta una grandíssima... Però ho fa increïble. Na Clara Gorries, de Ciutadella. Clar, sí que és molta amiga meva de quan estàvem amb el tribut junts, que ella estava fent coros amb nosaltres. I sí, normal que t'agradi, aquesta cançó és la millor perquè no és meva, aquesta cançó és d'en Tom Petty, és una versió. T'anava a dir que era una versió també. Sí. No, dic que a qui més li agradaria és la dona meva. És la conya que faig, no? Jo tenia collons d'obrir un disc amb una cançó d'11 minuts, me sembla brillant i és la meva cançó preferida. Gràcies. Vale? Però aquesta li agradarà molt a la dona meva. Sí, aquesta cançó, sí, és una adaptació que vaig fer, és una cançó que m'agrada moltíssim i me fa ganes, fer també m'agrada molt el country i aquest tipus de música folk americana d'aquell temps, on sempre hi havia algun duet, alguna cançó a dos veus, i vaig pensar, aquesta estaria guai, i crec que la veu d'Anna Clara estaria molt bé. Anna Clara, que és un àngel, li vaig telefonar i va dir, home, clar, el que sigui, tio, ben callar, no sé què fer, no sé què me dius, però el que sigui, bé, li vaig passar la lletra, li vaig passar un poc la melodia, ja ho veurem, i ho va clavar, perquè és una mònstrua. I sí, és una cançó que ha quedat xulíssima. Sí. Ella la van cantar en directe aquí a l'Espai Mallorca junts, també, una vegada, i na Joana Malià, la meva amiga de l'O, també, que també canta, fa coros amb el tribut de Pink Floyd, demà la cantaran nosaltres a Razmataz, la cantarà algun bolo més, i sí, és molt guai, una cançó que és molt xula, i la lletra està adaptada per això, la lletra sí que és d'orilla, aquella. Sí, però més enllà que el disco rasca. Sí, el disco rasca. Sí. Està bé, te volia felicitar pel disco, però m'ha agradat molt, però rasca. Sí, és el que sí. T'ha sortit el que t'ha sortit. Sí, tio, és el que t'agafaran una altra època i faràs una altra cosa. Saps el polit de ser creatiu. No, i na Clara és una mostra. També... La Clara viu a Barna i li agradaria, fer birra i xerrada de tonteries li agrada molt també. Molt, sí. És una tia molt guai. I també és una tia que toca tots els palos de sart. Joder, perquè fa de tot. Fa de tot, sí. I tot el que fa molt bé. El disco que ha fet, que es diu Sweet, no sé si l'heu sentit, ella i un altre cantant, un col·lega seu d'aquí, és una puta barbaritat. És en plan, deixa ja de ser tan bona, deixa ja, hòstia, perquè canta de collons, sí, està molt bé, per gent que canta com jo, penses, però com collons fa de sol, desgraciada, deixa ja de tan bona. Pues vinga, va, per no estar xerrant tota l'estona de música... És que la vaig conèixer en el teatre amb mon pare, perquè també fa teatre, ho feia. Ah, sí, en el teatre que fa... Clar, feia musicals, no? No, Clara, que va fer Els Pirates, musical. Crec que sí. D'allà la conec. Sí. Ja està. Bona memòria. És que estem a un punt de distància de tothom allà a Menorca. Pues li tenim que enviar a en Marc que li enviï un DM i... Sí. Tranqui. Marc, apunta't ja, Clara Gorries. Tenim el becari d'enguany ha canviat. Tenim en Josep i ara han canviat en Marc. Fan pràctiques de ser únic. Donant feina a tothom. Que vaig sentir de tu, m'ha fet molta gràcia. Que amb 30 anys te va pillar una paranoia que volies agafar una feina normal i que te va durar... Hòstia, la tonteria te va durar... Quant de dies te va durar o quantes hores te va durar? Que bona. Tipus d'investigació, tio. En 30 era, sí, vaig veure... Bueno, no sé, va venir una crisi... Jo vaig tenir crisis en els 30, en els 40 vaig tenir una forta que, bueno, va acabar... Coses de tothom, company. Sí. I sí, vaig dir, hòstia, no, això de la música, tal, no sé què, perquè, bueno... No sé, en 30 te senties un poc en plan, ja no som un xaval, no sé què, i ara que faré con 60 anys, estaré cantant com un gilipolletes per allà.
I vaig pensar, no, he de canviar un pot de vida, i va ser un fracàs total. Sí, vaig. Te va durar poc. Va durar uns mesos, sí, va durar uns mesos, vaig canviar de curro, no va acabar gens bé, i vaig dir, no, ja el que som és açò, i aquí seguim, llavors, que amb els fandangos, doncs, veus que són 4 niñatos, i estic jo, que tenc 40 i 41 ja fets, i estic allà picant brincos, que no em puc fa mal l'esquena i tal, però bueno, allà seguim, tio. Tu passes bé? De puta mare, sí. Te'n vas content de dormir? Vaig content de dormir, me'n vaig molt cansat de dormir, tonifico els músculs, faig espassos del mòbil damunt l'escenari, i aprenc molt amb aquesta gent i és molt guai. Apostar per un mateix val la pena? Apostar per un mateix, sí, no pots fer res més. Vull dir que... Bueno, sí, pots pensar que hi ha una vida que tu no estàs fent i que s'espera que tindries que seguir. No, sí, pemant sempre, ja està. Pots triar el camí que tothom agafes allà. Sí, bueno, per sort pots fer qualque voltat i dius, saps que no, torna on estava. I tens qualque somni així com a objectiu de vida? Com a objectiu de vida, si tinc qualque... Tipus, ja sigui lo professional, com a la personal, com a... Que t'hagis marcat i estàs fent feina per arribar... No, tio, és a dir, la veritat és que... Vius la Pachamama, també, tu. La Pachamama en el pecho o disfrutar-la? No sé què collons és la Pachamama, però sí. Vam, explica-li que tothom aquesta Pachamama. La Pachamama és quan disfrutes de la vida. Sí, tio, sí. I vas és a dir, per lliure, vas disfrutant. Sí, a més, després de la crisi aquesta que vaig tenir quan estava fent el disco aquest, ara estic com molt millor. Jo duc la vida que voldria dur, tio. Potser m'agradaria que la cama fos un poc més grossa, que ja t'he dit, vull dir, m'agradaria fer un parell de viatges que ja ets a faré, jo el rotllo que d'anar a Tailàndia cada hivern pues no me flipa, o d'anar a trobar-te tu mateix, o fer un Erasmus o no sé, aquestes coses ja no. Vull anar a veure la tumba d'en Elvis i vull anar a veure un parell de coses a més als Estats Units i ja tindries que no ho faig perquè després quan t'ho faci que quin somni tindràs. Algo se t'ocorrerà. Supos que sí, com a tothom us he de tenir més pasta i viure un poc més tranquils, però la veritat és que jo he vist la vida que vull tenir, vull dir, saps, demà es tocaran per 100 persones, ojalà toquessin per 5.000, però estarà guai, vull dir. Però tocaràs per 100 persones més que qualsevol persona que escolta aquest podcast. Bueno, sí, no ho sé, però saps què t'ho vull dir? Sí, jo sí que ho sé. En quant a somnis i coses d'aquestes, pues jo estic bastant guai. La veritat, no hi pens gaire amb això. Joder, mola mogollon això, tio. Supos que sí, vull dir, ja t'he dit, tenir més èxit, tenir més tal, però és que després les cases són molt grosses, són molt fotudes de fer, després, saps? Que més petit. És tu el que volia 100.000 persones demà innocent, i ara dues frases després me dius que l'èxit igual és massa difícil de gestionar. Correcte, per fora. Estem bé. És feliç? Les persones som una contradicció constant. Crec que sí. O ho intentes? Crec que sí. Sí, tinc uns nebots que tenen 18 anys i tal, i estan pensant molt en això. Hòstia, un nebots que tenen 18 anys. Sí, sí. Ja m'entenc. Sí, ara hi ha imatge. Pensava que m'ha dit... Hi ha imatge, sí. Sí, canyats, sí. Bueno, que estan començant a estudiar aquí i tal, i me demanen com me veuen a jo, si me veuen com un loser o alguna així, perquè diuen, clar, aquest tio, saps, no té família, no té una lota, però fa un pairàs que hi va, i tenia un altre, i no sé què, i no té fills, té un ca, i té 40 anys, i on vas amb això, i crec que van creixent i van entenent, hòstia, doncs no està tan malament el conco, aquest raro que té, vull dir, al final és el que cada un ha de trobar el seu camí, i jo per sort, i també la gent muda, en plan, tu tens la sort de tenir clar qui ets, i tenir clar el que vols, saps? Que hi ha molta gent que no sap el que vol. La majoria de la gent. I jo això sí que ho tenc, tio, vull dir, jo m'agrada puto rock and roll. La majoria de gent està perduda per la vida i no saben que és més. Tu en els 18 anys no te poden obligar a decidir que estudiar. De les poques coses que jo m'arrepentesc o no ho sé, no hem agafat un any sabàtic en els 18, tio, perquè els 18 vaig dir, hòstia, he d'anar a estudiar, perquè tothom va estudiar, he d'anar a la universitat, com han anat els meus germans o van tothom, i he de ser profe d'art o alguna cosa així, vaig dir, bueno, li fot això. I jo se'm va, no és per jo, ni aguant les classes, ni aguanta aquesta disciplina, ni aguantaria putos niñatos tota la vida, i va ser com vaig canviar xip. Ojalà ho hagués fet antes, però bueno, mira. Sí, però imagina't la gent que li passa exactament com tu, passen els 4 o 5 anys de carrera, es troben en el mercat laboral i diuen... Sí, bueno, doncs no sé. Però si el meu era allò. Sí, i potser aquesta penya té molta pasta i tal, i me veuen allò com un loser, però bueno, allà és, saps? No sé. És feliç? Sí. Pues ja està, ja està. Igual és més feliç que ell. Aquí estem, vés a saber, m'és igual com siguin, Jo ara estic feliç i borratxo.
Sí o no? Clar, que són les 7 del matí quan gravàvem això. No. Cabra. Això és com First Days. Fas un programa de ràdio o un podcast, perquè avui en dia ja no et sap què és ràdio i què és podcast, ben bé que fas. Ja, sí. Bueno, tinc un podcast a Radio Far, que és aquesta ràdio que va promoure el Far Cultural. Aquesta gent que fa coses artístiques també, coses aquestes que no t'entens més. Com funciona això? Perquè ho he descobert en base a cercar informació teva, no sabia que sabies que existia Radio Far. Hòstia, pues està molt guai. La veritat és que sí, està molt guai. Hi ha alguns programes molt interessants. En Bep Cardona de Ferreries fa un programa sobre música antiga a Menorca, que és una barbaritat, i els maquetes va començar un poc així. La veritat és que me van proposar ells, en plan, tu podries fer un podcast, però tens veu així radiofònica, no sé què, vinga, va. I tu coneixes tu molt de músics, tal, i en principi era recuperar un poc grups de Menorca d'aquell temps, diguéssim, de sigui dels 90, com sigui dels 70 o com el que sigui. Bàsicament jo xerrant amb col·legues una estona. I va començar a principis del 2020, van gravar 2 programes i el Perro Sánchez Malvado mos va tancar a nostra i el vaig començar a fer amb confinament, amb una taula que nostra, que vaig anar prenent a trompicons, va ser una locura, anava telefonant de gent, i vaig fer, aquella primera època, vaig fer entrevistes amb en Guillem Soldevila sobre els Manes, el grup mític de Ciutadella, sobre en Goofy, amb el Sícora, els Làser d'Amor, de fet n'hi vaig fer una... Després un altre context amb el León Manso i en Sente, que estaven en un festival tots dos. Hòstia. I va ser una entrevista molt xula, perquè en Sente va començar a xerrar de si fa sol i no sé què, i és com, uah, tio, mira, una entrevista que ja no li podré fer sobre aquest grup, però que va ser molt xula. I això, vull dir, saps, com vosaltres, tio, fer una birra amb en León Manso, fer una birra amb en Xanti, fer una birra amb en Miquel Plana, no sé què, i xerrar sobre aquella època, que te contin sobre aquella època. Una de les últimes és en Colau Gomila dels Minigaus, que no van xerrar dels Minigaus, sinó que van xerrar un poc sobre la seva carrera com a músic d'hotel de tota sa vida, tio, que és un tio que tota sa vida imitant d'en Freddie Mercury. Supos que l'heu vist qualque vegada, qualque hotel per Cala Blanes, o que tothom l'ha vist en aquest tio, fa de puta mare, que jo era petit i ja ho fa. I bueno, no sé, sobre com ha anat evolucionant la música a Menorca, i sí, estem fent una feina xula, que no m'està costant res fer, perquè ja t'he dit que et junta molt, xerrar una mica, preparar una mica les entrevistes, molt menys que tu. No, és que hi 4 coses. I sí, i bueno, per Radio Far pues, tenim diversos podcasts sobre literatura, sobre art, ells fan el Menorca Dog Fest, que també és el Far Cultural, sobre documental, sobre fotografia, que ara estan fent exposicions, pues, també pues, l'inclouen amb aquestes coses. I sí, podcast és guai, vull dir, no sé, ja ho podeu dir vosaltres, no? Mola? Cada setmana so, quinzenal... On t'ho feis? Tenim un mini estudi que mos cedeix un espai que mos cedeix l'Ajuntament de Mercadal, on tenim una armada així un poc similar a la vostra, i anàvem gravant allà, o per telèfon, o aquest tipus de coses. Ja t'he dit, per confinament fem un poc com podíem, però anàvem... Pues sí, pues estic content que hagis conegut. Pues molt bé, sí, i ara investigaré un poc, vaig escoltar un parell o 3 així per damunt, perquè me va picar la curiositat. És setmanal, és mensual, quan... Anem fent temporades un poc com podem. Ara els maquetes sí que és setmanal, però he gravat 10 episodis, anem emetent cada setmana i ja, per supost, que l'any que ve faré 10 més. Sí, graves i... Cada setmana hi ha cosa allà nova, ja sigui un programa sobre literatura o sobre... També hi ha un programa sobre que són gloses, junten 3 glosadors i ho graven i està, que és divertidíssim aquests programes. Però bueno, sí, podcast, vull dir, no sé, com vosaltres, que us molt Radio Far Menorca, sí, no? Autoproduït també. Què tal vas, podcast vostre, que us esteu satisfets? Ja teniu... Res tenim darrere la Cope, la SER, però de moment... Exclusiva de Spotify, com en Joe Rogan. Avui tenim exclusiva per en Pedro de Tu Mala. Avui estrenem el Patreon. Ara que us hem donat imatge, que és la cosa que més odio del món. Ell sí, jo no. Ell no. Jo m'agrada, jo ja t'haries plano per la meitat i seria aquí un plano de color negre i en Saul aquí tot sol que us faci carantonya. Jo m'agrada la càmera. Me crida. Noto un silbido que me diu mira'm. I la mir. Ara jo és quan faig un zoom en el muntatge, li faig un zoom cap a la cara. Vols que guinyi? Guinya. Toma, guinyo. Guinyo. Digue-li que hi ha Patreon nostre. Mira. Ah, sí? Teniu Patreon o no? Sí. A l'estrenem amb tu. A l'estrenem amb tu. Mira, us ho diré clar. Bé, no tan clar, perquè sou vosaltres que pagueu. No és obligació. Però... És molta inversió que duim molta inversió. Que això és normal, Duim temps. Això és inversió, però volim invertir més. En Pedro no ve tot sol, no?
Hi ha un pastor que venga aquí. Hi ha una gestió... Hòstia, mànagers, abogats, representants, papadeo... Cada minut en Saúl val molta pasta. Aquest home és enginyer robòtic. Hòstia. És a dir, tot el temps que no li dediques a robòtica, el temps que la humanitat s'està perdent... El que me passa que... Sobreviure. No faig molta feina, però el dia que m'hi pos, Optimitzes. ho tenc que pagar. Digue-li. M'ho tenc que pagar. Explica-li lo d'optimitzar. Què fas tu a la vida? Jo optimitzes tot. O sigui, la meva prioritat de la vida és anar per la vida prioritzant tot. Un exemple. Un exemple, és a dir, tema màrqueting del podcast. Vale? Jo puc estar una setmana o dues I un mes. o un mes, no posarem un temps, li direm X, que no faig res. Però un dia Optimitzes. no me demanis perquè no sé, me ve una força sobrenatural i ella optimís tot el més derrotxat en qüestió de 2 minuts i actua i pum. Pam. I vinga, milions. El que passa que després t'agotes. És com en Superman, aquell home quan a la visió feia qualque... es devia agotar. Mentalment es devia agotar. Molt bé, molt bé. També t'he que dir, fa 3 setmanes que no surt un res de sol aquí a Barcelona. Sí, ha estat arribar tu aquí. Ha estat arribant Joanjo de Dàlia i ha estat tot el mogollon. Fem un favor, per favor. Reivindica'm els discos de vinilo. Perquè un disco de vinilo té més importància o que té millor que qualsevol música en stream, per YouTube, qualsevol altre format. Uf, tio, perquè són coses. Són coses. És un objecte que toques, no és una cosa que pitges i tal. Perquè són coses, jo tinc discos de vinil que no els escolto mai, però que signifiquen molt per jo. Jo tinc un disco de Elvis de quan mon pare va palmar i van tirar els discos, vaig dir, que mal aquest, i aquest és el disco que tenc que me recorda mon pare. Tinc una còpia de... Tinc diverses còpies des de Wall de Pink Floyd, una d'elles pues, també pues, m'ha donat qualcú que és molt especial per jo, i quan veig aquesta còpia pues, penso en aquesta persona. Tinc discos que m'he comprat a Estocolm, tinc discos que m'he comprat a Nova York, tinc discos que m'he comprat a Taiwan, tinc discos que m'he... Saps? Saps streaming no ho és. Vale? Són coses. Sí, bàsicament són coses. I són coses que jo quan estic segut en sofà mirant la tele i no m'agrada el que estan posant a la tele, m'agiro un poc cap aquí i veig els meus discos i la meva cursa i penso, que està guai això, tio, estàs segut allà, mirant els discos, però no te'l mosseguis, fill de puta, que no t'ho mossega. I és el millor que hi ha. Això és una raó. Segona, i m'he posat més tècnics, quan els Beatles o els Beach Boys gravaven un disco, el traien en vinil. Ells després traien un vinil i llavors és producte. Després qualcú se li ocorreix passar-lo a un CD, no? Que és el que va passar als 80 als 90, el passen a un CD, li llevam un poc la renova aquesta, fent que és un remaster, que és un remaster vol dir que fas mateix disco i fer-la sonar un poc més fort perquè sembla que tal, i ja està, i te cobraran 20 pavos per això. Després el streaming i el 4K i aquestes merdes, són coses que després uns enginyers o un despatx han decidit que sonarà millor. Per la que volia l'artista és el vinil del principi, no? Per tant, vull dir que jo vull dir la visió de l'artista i la visió dels artistes és el vinil. Sempre que xerrant de música rock, de música dels 70 fins als 90, que mos agrada. I tercer, les portades són més grosses, que les portades és una cosa que també ja no hi són, o la Sart, quan agafes discos tornant a Pink Floyd, o Led Zeppelin, que estàvem escoltant tantes, pues són petites obres d'art, tio, o els discos dels Maiden dels 80, que són com un TV, o que tens allà que surt Neddy, no sé què, i veus aquestes coses, que tal, això amb un streaming no en tenen mai ningú. Potser te'n recordes de com va sortir Semul, Sí. Saps? I clar, allò jo era... Vaig baixar tota la discografia de tot Déu, saps? Uau, la novetat. No sé què, tot, Winrar, discos de Winrar, aquestes merdes. Ostres, Pirate Bay, no sé què, i ho tenia tot, i sí que me va anar bé, vull dir, vaig poder descobrir moltíssima música que en aquell moment no tenia pasta per comprar tots els CDs d'en Bob Dylan, i me'ls vaig gravar tots i els vaig anar posant i va ser una cosa que va créixer jo.
Però bueno, no sé, tio. Sobretot crec que el primer que dic, que són coses, tio. Són coses. Sí, és format físic. El format físic és el que té. I ara pues, comença a haver una tendència a certs puestos, no sé, comença a sortir per xarxes i tal, pues, gent que recuperes un format físic en les pel·lis també, en plan, hòstia, és que Netflix no està tot, Jo tenc 1.000 pel·lis a casa. Tu tens 1.000 discos a casa, jo tenc 1.000 pel·lis a casa. Sí, les pel·lis sí que és una cosa que jo antes comprava DVDs, m'agradava comprar les edicions extendides i no sé què. El tema és diferent. És que ara tanta plataforma, hi ha molta cosa que no s'està perdent. vinilos de pel·lis. No és que no hi hagi vinilos de pel·lis, és que hi ha moltes pel·lícules que ja no són a plataforma. Clar, que qualsevol pel·li la puc posar i la puc mirar. La gent no és conscient d'això, però clar, jo entenc que la gent de la teua edat o més joves que en Saúl, és el cine seu, és el cine que hi ha a Netflix i l'estan descobrint ara. No reivindicaran lo antic, però jo que lo antic és lo meu de joventut i lo meu d'antes, és el que jo vull tenir. Després tenc la pel·li que me vaig comprar a Taiwan. La pel·li que me va regalar aquella persona, format físic, els llibres, comentaris del director. Físic. És el mateix, per això te demanava que reivindiquessis un poc perquè tot està molt lligat. Sí, però no sé, format físic potser és el que quan rebenti tot, almenys jo que sé. Jo sempre dic el mateix, la pel·li preferida meua, si vull la puc veure ara mateix. Correcte. I ja està, no l'he tinc que pagar. Jo l'he pagat una vegada i l'he pagat per sempre. Si la tenc a plataforma, o la tenc que tornar a pagar, o tenc que pagar o tenc que esperar que hi sigui per vés a saber quina. Sí, quan us van confinar que deies, si es rebenta el món, jo pensava, mira, tenc els discos, tenc una pila de llibres així per llegir, tenc per mesos de coses a fer. I darrera cosa que he investigat de tu, que hi ha una cosa que te lliga amb en Saúl, que me fa molta gràcia. Igual m'equivoc, tu al principi de tot, igual de xaval, vas arribar a tocar saxo o vas fer alguna amb un saxo? Sí. Guai. I tu també, no? Sí, jo era un professional de saxo. Sí, hòstia, jo era molt flacat, Bueno, sí, quan era petit feia música, feia solfeig a mitjorn i tot el rotllo aquest, i a mon pare li agradava molt el saxo. No sé per què, tio, perquè no sé, tampoc tenia discos d'en Coltrane, tenia discos de... Con tu pare? No, ara expliques la història. I mon pare va arribar un dia amb un saxo, en plan, niño, toca el saxo, saps? I vaig començar a tocar saxo en la banda de música de mitjorn, que va ser una formació collonuda. Molt bé. Perquè, bueno, també encara sabria llegir partitures i aquest tipus de coses. És guapo, però és un cunyàs, el tema solfeig i su puta madre. Sí. Jo has passat una hora que és professor... Sí. Jo després de cada... me traia de la classe, tio. Jo és que no podia. Però sí, però està guapo després quan saps llegir la partitura. Saps llegir la partitura i quan toques amb un instrument de vent, sigui una trompeta, has de respirar. I a vegades quan toques la guitarra estàs tocant moltes notes, ets un puto cansat i no arriba res. I si dus aquest rotllo d'instrument de vent a una guitarra, per exemple, fas una frase saps? I és més musical, llavors sembla més a cantar i llavors aquest tipus de coses és una cosa que intento a vegades pensar quan estic en la guitarra i no sé si arriba, però no, són totes formacions i en la banda de mitjorn vaig tenir... O sigui, ara acabem de descobrir també perquè el baix t'agradava però al final no vas acabar tocant el baix. El baix m'agradava, hòstia, sí. No, perquè t'agradava el baixista de Nirvana. Sí, jo volia tocar el baix, tio, però fan una extraescolar de guitarra a l'Institut de l'O i m'haig apuntar allà, vaig començar jo a tocar la guitarra i després pensant, bueno, emprec la guitarra i després me compré un baix i tal. Perquè sí, de Nirvana sempre m'emolava el segon dels puestos. Nirvana no m'agradava, no, sí que m'agradava en Kurt Cobain, per suposat, però me fixava més en el cantant. En aquella època el Madrid rebentava amb Butragueño, jo som del Barça. Menys mal. Me sap greu. Ah, sí? Va, no sé, és que aquesta cara que has posat... És que quan has dit Butragueño dic... Bueno, saps? I els Lakers guanyaven... S'acabava aquí, No. 3 quarts d'hora durava poques aquesta setmana. Bueno, no sé, me fixava sempre el segon d'aquestes coses i m'agradava el baixista, m'agradava en plan, hòstia, no és qui està allà, que està allà fent, joder, que fa coses molt xules. Però mira, al final m'he convertit en delanter centre, tio, en vez de defensa. T'ava molat fer pijo allà amb les melodies... Sí. Sí, vull dir, jo no... I te mola ser líder.
Sí, i a més, bueno, jo no som un picador de Boston ni molt menys, però tot el que m'he menjat està per tocar la guitarra. Vull dir, totes les rosques que ja m'he menjat perquè te poses en mica, te posen reverb, te posen llum... Saps la teoria d'en Saúl? La pinta que tinc jo, si no, estimat... Saps la teoria d'en Saúl? Sempre, el simple fet de fer alguna cosa ja fa que la gent que no fa res te miri diferent. Home, clar, hi ha que fer alguna cosa. Que t'estàs esperant allà en TV Carbonita. Sí, hi ha que fer coses, tio, hi ha que fer coses. I ja per anar tancant-lo de la música, ara sí que definitiu. Lo del tribut de Pink Floyd sí que és una cosa que jo n'he sentit a xerrar temps. No ho has vist mai, no saps? No ho he vist mai. Però tots únics, tio. Jo visc a Barcelona. Tocant dia 20 de desembre. Jo vaig venir amb 6 anys aquí. Ja, hòstia. Jo crec que vaig anar un dia, si no m'equivoc, en el centre multifuncional de Ciutadella. Segurament, sí, algun d'aquests. Pues sí. Allà vam fer el primer, després n'hem fet un parell més, allà, me sembla. I dia 20 de desembre estem a Barna. Però com comença? Com comença per Facebook, que és una cosa també d'aquell temps. En sèrio? Quin any això? Fa 12 anys ja, tio. 2012... Sí, 2012 era, sí. En Xanti va fondre un parrafà d'aquestes de Facebook que encara fot. Va dir que tenia ganes de muntar un concert celebrant no sé quin aniversari des Dark Side of the Moon, tal, a veure si qualcú s'apuntava, no sé què, s'ha apuntat molta gent. I jo no el coneixia tant com el conec ara, per suposat, però el coneixia una mica, havien coincidit algunes jam sessions i coses d'aquestes, i un tio que m'ha quedat guai, sobretot per lo friki que és de Pink Floyd, ho du fort, de la música que li agrada a ell, li agrada molt. I li vaig dir, hòstia, jo m'agradaria, no sé, tio, si t'assemblaria, m'agradaria participar, però el Dark Side of the Moon no me'n sembla tant, sinó que jo som molt fan des The Wall de Pink Floyd, m'agradaria fer la primera cançó, que és com, clar, si no ho heu vist, fas com un teatrillo, m'estàs de nazi, aquestes coses, el que fa ell en aquesta... en Roger Waters en aquesta... No. Bueno, després vos posaré un vídeo, o no, que me fa vergonya. Sí, posarem un vídeo. Tu vestit de nazi? Hòstia, és que, joder, si us explico el disco de Wall, si heu vist la pel·li, que hi ha una escena que hi ha uns pseudonazis allà i tal, volia recrear aquesta escena i res, és el que vam fer i a partir d'aquí va ser el bombazo que va ser i vam començar a arrencar i a fer... No. Què pos? No. Què tinc que posar? No li posis. Ja us ho posaré després. No li posis. I aquí estem, vull dir, 12 anys després. I heu sortit fora, també? Sortit fora, som artistes internacionals, hem tocat a Portugal i a Andorra, per tant, ja puc posar en el currículum que som artista internacional. I, bueno, conyes a part, ha estat molt guai, ha estat un camí molt dur perquè hem fet molt d'anys de menjar merda, perquè ens hem trobat en qualque mànager, en qualque representant que eren lladres i traficants i penya d'aquesta, i coses d'aquesta, gent que no va funcionar. I ara tenim un manager que és un tio normal, més o menys, un tio que agrada la música i un tio que fa la feina com toca, i estic super a gust de fa un parell d'anys amb ell. També ha anat passant molta gent i és que som ara tenim un rotllo super bé, tots aguanten les meves tonteries, jo abans dels altres ja ens coneixem de fa 12 anys, saps? I hem viatjat molt, vull dir, en l'època d'Anna Clara vam fer una gira de 50 concerts en un any. Uau! Van tocar des de Portugal, per Andalusia, vam fer un mogollon de bolos, per Galícia, van tocar Burgos, que és un poble que en totes es respecta del món. Jo no se m'havia perdut res mai a Burgos, perquè és un lloc que no hi vas, i és xulíssim, és una catedral guapíssima. Vam anar per Extremadura, per Àvila, per no sé què, i he visitat mogollon d'Espanya, Cádiz m'ha flipat també, i bueno, si no et trinques moltes vespres, sol demà matí pots anar a fer una volta i està... Bueno, jo què sé, saps? I a part d'aquestes coses tinc molt agraït, és una cosa que hem fet i li fem encara molt d'amor perquè la gent encara vol veure-ho, i ara tenim una gira per Andalusia i per venim a Barna dia 20, vull dir que ja si això xerram qui sou? Desembre aquí, molt bé. Qui som ara mateix? Ara mateix els bateries en Pere Moll, els baixistes Antoni Almedo, el baixista meu del projecte meu, hi ha en Simo Bosch que toca la guitarra, en Xanti que toca el teclat i jo també que toca la guitarra, i en Xanti canta també i jo també cant, dues coristes que són una Judit i una Joana, en Marc que toca el saxo i després... Judit Uris? La Judit Uris, sí que també canta en altres més fandangos. Flipant que ha estat lota amb la veu que té, la reina de la Gran Via, sí. És espectacular, diu. Sí, pues són elles dues, bueno, tenim un bon grup de gent, un grup molt xulo, i sí,
Ara funciona molt bé, la veritat és que sí, estic supercontent. 12 anys després encara no estic fart de tocar. Molt bé. Encara m'agrada tocar. És un altre show, no? L'hem tocat 200.000 vegades ja, però... I? No, s'hi queden. Cançons bones són bones. Però és d'una altra manera, no? Fer un atribut d'un grup que afrontar el teu concert. Sí, clar que sí, vull dir, és un món totalment diferent. Els tributs és curiós també, perquè s'ha posat molt de moda, hi ha moltes coses i la gent va veure molt de tributs i la gent te mira més en lupa tu que l'original, quasi. Si la gent va veure en Roger Waters o en David Gilmour i si falla un pot, passa res, saps? No? Fem el que vulguin, però si tu falles una nota del solo mal, saps? I nosaltres ho fem molta cura i ho fem molt musical i intentant fer el millor que puguem, i això és preparar el tribut. Preparar-lo bé és una altra cosa, més preparat emocionalment quasi per el que has de cantar i el que has de dir, el que has de sentir. La pressió aquesta de... Sí, que no... Sí, ja t'he dit, jo amb ells quasi no... Xerràvem antes amb Esdàlia, que quasi no ensaiam, perquè jo no m'agrada ensaiar, i jo crec que ha de ser un poc més lliure i tal, però clar, és un piqué de la vida, xaval aquest. Es va presentar allà en el concert a pelo... No sap el que et sapatxa mama i la du dins. És molt fort, és molt fort. La persona que representa sapatxa mama. I segur que surfetges el flow, perquè el surfetges. Segur. Joder, que si el surfetges... Sí. Dal sola, com diuen a Ciutadella. Dal sola. Jo que som maestro... No, que es diu caballero de surfetjar flow, tu... Bueno, estic content. El dus amunt. Pachamama i flow, vamos. Preguntes de merda de músic. Vos els tenc que fer tots dos, perquè tu com a músic també, Saúl... No sé de què rius, Pedro. No sé de què rius. Són ràpides, són rimes. Si no la vols contestar o no hi trobes, avanti. Si poguessis sopar amb un músic viu del món, amb qui seria? Amb en Tom Waits. Oh, uau, jo vindria, per favor. Sí, vine. En els cafès i el licor. Segur que mos conta mentides, però... És igual. Saúl. Jo seré molt més humil, Ben Marquès o Crit Jonico. Joder, hi pots anar a sopar demà si vols. Bueno, no hi vaig. A lo millor, sí. Quin va ser el motiu per escriure la teva primera cançó? No me'n record, però segurament que qualque tia me va dir que no volia liar jo, segurament. Sí, i tu, Saúl? Jo vaig fer un poema per català, que era una cançó, i me vaig esperar amb una xavalina de la meva... Mira, has vist? És que ets un fac. Tens supersticions de concert? Sí, sempre. És música que no en té, menteix miserablement. No puc anar de groc, hauria de dur una cadenel·la sempre, que és un mulet meu, i si qualcú menciona rompre cordes, he de tocar llenya, he de fer així. Sí? Inclús si estic tocant i pens, no rompis una corda, he de fer així. Uau! Són el pitjor. Boníssim. I tu, Saúl? O sigui que si un dia tenim un concert... I estic fent així... Saps què has pensat? Saps què he pensat? Vale. No rompis corda! Uau! Bona cosa mos has dit. Ara ja estic pensant en demà no romper cordes. Però una cosa... Tens que fer una cançó que es digui No rompis corda. No rompis cordes ni por el corazón. Una cosa te diré, el dia que mos vegis a un concert teu en altres dos... Tenim cordes allà. No, posa taps. No. Posa taps perquè estan així tot el concert. Si saben com me pongo... Pa que m'invitan. Tu que tens supersticions de concert o de podcast... No, jo com que ho faig a pelo, me la suga. Quina cançó t'agradaria que sonés en el teu funeral? M'importa 3 collons. Fantàstic. És igual. Hòstia, jo una alegre. Una alegre. De Salsadito. O Happy Day. Uau! Si poguessis viure qualsevol època musical... Els 90, finals dels 80, principis dels 90. Sí? Sí, perquè ja tens l'altre, ja està fet, bé, però encara te queden coses molt xules per veure. Molt bé. Me sembla. Jo m'emolaria 60. A 60, jo. Per veure rotllo. Joder. Jo et 70 me molen un poc més. Quina cançó t'hagués agradat escriure? Quina cançó m'hagués agradat escriure? White Christmas, que és la cançó que més drets d'autor ha generat en la història. White Christmas? Crec que sí. No ets d'Anna Maria Carey? No, White Christmas és una cançó. One dreaming of the white Christmas. Sí. Crec que és aquesta. Però bueno, aquesta també m'estaria bé. Per tempo, no? Ser un dels tants que ha escrit aquesta Anna Maria Carey no estaria malament, però així tenia una puta menció. Let it be. Let it be. Let it be. Puesto favorit per composar cançons?
el puesto preferit per composar cançons, el puesto més incòmode del món. Vull dir, l'altre dia estava escrivint, tenia el meu escritori, la meva zona de música plena de roba per plegar, trastos que havien recollit perquè plovia, no sé què, i estava allà així escrivint. I és el millor. I te vas treure en tema de la xistera, no? Sigui, tio, sí, no. Com millor estiguis puesto, quasi pitjor. Vale. Massa comoditats és dolent per la creativitat. Per això. Això està bé. Jo me vaig un dissabte tranquil a la caseta de Sant Andrea, me pos música a l'Spoti perquè no puc posar un vinil o perquè no tinc llum allà. I a partir d'aquí un instrumental i m'hi pos. I a fotre. Bona. I queden dues. Quin consell li donaries a un músic que comença? A que no s'hi dediqui professionalment. T'ho juro que sabia que la resposta quan te l'escrivia seria aquesta. Són el pitjor. No, que si li mola que li foti fins baix, que és una vida... Uau. És una vida molt guai, tio. És una vida molt guai. Xerrant en sèrio... En sèrio li miraries de treure coses? O sigui, qualcú també amb il·lusió de dir, tu, vull començar. No, li diria això, li diria que si foti a tope i que aprofiti, que facis màxim i que si realment li agrada, que és una vida molt xula. I que la vida és molt llarga, de vegades, que si tu tens una passió està bé que la segueixis a cert moment, que després s'acaba, després en 30 dies vaig a fer un curro normal. Correcte. I igual te fas funcionari o dius que no. Si realment t'agrada ja has d'anar. És que si no es fa molt llarga la vida. Si en 25 anys és capità d'avió, què faràs en els 65? Correcte. O no, Saúl? Correcte. Bueno, fumar aquesta. Saúl, quin consell li donaries a un músic que comença? O de trobar una feina i dedica't a hobby. Bueno. Tipus podcast, i a poc a poc. I ja està darrere, amb qui t'agradaria col·laborar en un tema? En qui m'agradaria col·laborar en un tema? Que estigui viu, supos, no? Sí. Tu mateix. Sí, Uau, molaria... M'agradaria col·laborar amb un tema... Hòstia, ara m'has deixat un poc en blanc. M'agradaria escriure una cançó amb el cantant de Wilcom, en Jeff Tweedy es diu, crec que és un tio que faria cançons guapes. Molt bé. Jo, sincerament, encara estic amb el run-run de reto d'en Crit Joanico. Quin reto? Té un reggae pendent amb en Crit Joanico. Han de fer un reggae per en Crit Joanico. En Cris li va dir a en Saúl que si en Saúl feia un reggae, que ell el cantava, i el reggae del podcast ja era reggae que has fet, el tens que matitzar. Bueno, clar, el tenc que embellecer. Bueno, pues ja està. Pues fins aquí en Tuamala, en Pedro de Tuamala, fem un petit peron i després coneixerem un poquet en Pedro de Caseua, en Pedro Sánchez. Quina por me foteu. Que guai. Ai, estic passant de puta mare. Sí o no? Sí, que guai. Vale, hòstia, Saúl, tornem. Sí o no? Tornem xerrant de dues coses. Primera, una altra vegada tenim Patreon. Sí, Patreon. Hi ha que rebentar. Tenim Patreon. No vos diré res. En sa mirada, fem-me zoom, Santi, fem-me zoom. En sa mirada... Ai. Us ho diré tot. Us ho he dit tot. No és per enriquir a ningú, és per invertir. Un altre zoom. Vale. Ara. Vinga. I tenim Patreon perquè ja sortim per YouTube, amb la qual ja tenim imatges, ja la logística es fa més grossa. Bé, Saúl, ja es fa més grossa i es fa tot més gros. Segon incís, antes de seguir, Saúl, la gent parla de YouTube, la gent parla i la gent l'únic que diu és Dios, que guapo que és en Saúl, com l'estima sa càmera, hi ha més coses en el plano i només el podem mirar a ell. Normal, jo estic sentint coses, Sí, és que la gent parla. Després diuen que vaig de flipat, però la gent que vol que jo vagi de flipat. Però bueno, després en Saúl és un flipat i mira, m'ha retroalimentat. Ara sí que la segona part... Cabrons. La segona part sí que és un poc a pinyó. Tinc aquí 400 preguntes escrites aquí i aniré tirant aleatòries per conèixer un poc més a la persona que m'ho ha vingut a veure. Ho estic passant molt bé avui. Pedro, on seies a classe? A davant. Epa! Era en pollon jo a classe. No ho sembles, Sí, tio. Eres en pollon? Tenia molta facilitat per aprendre les coses. No és que fos un pilot, tenia res de so, veritat, no, però anava molt bé amb l'escola. I de fet li fa deures a la gent i ja està. Mitja de batxiller? O el que fos. Mitja batxiller 8,2.
Uau. Escolta, Crec que algo així, 8,1 o 8,2, algo així. Sí. No, però bueno, després algo va passar. Uau. no, hombre, no. Jo vaig tocar el món de les xuletes en els de 7 i allà vaig anar I pigant. no vas deixar anar mai. No. Més famós que és conegut. Més famós que he conegut, en John Paul Jones, el baixista de Led Zeppelin. Com? És client de cine. Uau. Sí, bueno, sí que l'he conegut, sí. I després m'he creuat amb en Marilyn Manson, també l'he tingut pues, així com tu de fora Era baixet o no? Anava amb tacons. Vale. Tacons i anava amb un segurata enorme Feia pot de trampa. i se m'ha més baixat de lo que era. I feia molta olor a maquillatge i absenta. Absenta. Sí, duia un botil d'absenta. Hòstia. Sí, Quina vida, sí. tu. Sí, sí. És molt llarga aquesta història, però bueno. Sí. De quantes maneres pots emprar una papelera? De quantes maneres pots emprar una papelera? No som jo d'emprar moltes papeleres, tio. Sempre tinc una bossa de plàstic i vaig tirant les coses i després ho tires de No, quantes maneres pots emprar una papelera? No sé. És una pregunta, un truco. No, Són ja... preguntes de merda. Preguntes de merda. No sé, o supos que com a arma arrojadiza, però no som molt de papeleres, tio, mira què t'ho dic. Tens els fems de davalles els grifos de la cuina i ja està. Perquè no Jo sóc igual. Tota la mateixa bossa i agua. Què fas per tu mateix regularment? Què faig per jo mateix regularment? Té que ser única i exclusivament per tu. Algo que només fas per tu. Mengem-me una bossa de cacauets rebossats d'aquests amb sucre i tal. Amb mel. Amb mel i merda d'aquesta, per una pasta, tio, però... I sí, rotllo, no són Hombre. exactament aquests, però sí, vaig a un súper molt content i vaig a compra i me'l fot dins la furga i després me'l vaig a canviar. Va buscar polit. Sí, això ho faig també per això. Ho vaig fer ahir. Uau. Sí, Aquest així que té que cuerpazo, xaval. Que mono. Xica, una cosa, coses que la panxa el serrall del rabo. Quanta més gros té el serrall, més gros tens el nabo. No. Això és un brico consejo de Narguiñano. Consejo de Narguiñano. En quin moment he perdut el control del programa encara no en són conscient. Hi ha hagut un moment en què el sol se m'ha començat a perdre en mans de les mans i no sé quan. És en Pedro. No és tu, no. És ell. És ell que m'incita. És ell que Jo no he t'incita. fet mirada. res, jo no he fet res. Què és de xicar-te prest o tard? Últimament de xica-me prest. Un temps sí que m'agrada més xica-me tard, però ja no... Que mono. Ets edat. Sí. Abuelo. Sí, tio. Sí. Bueno, fa un any o així que tinc una cursa a casa nostra i hi ha que complir amb ella. I jo encantat de la vida, vull dir, m'aixec prest i me'n vaig a fer una volta amb ella i a vegades després m'assac al sofà i m'adormo però m'agrada xicar-me prest. Sí, m'agrada aprofitar els dies, tio, és que hi ha que fer coses. Recordes els somnis? Sí, malauradament, sí. Sí. Ahir vaig somiar que fas podcast aquest, tio. I vaig somiar amb vosaltres. Ara m'acabes de recordar. Que Déu! Sí, semblava bastant en aquesta... Vull dir, ara que... Et semblava bastant sí, tot el que està passant, rem i tal, i s'espaire bastant semblant molt blanc i tal. I sí, perquè me'n vaig anar al llit, us he dit que després havia de fer cosa i tal, i estava un poc preocupat perquè no pogués fer el podcast, i després que tenia això dins el cap i he somiat amb el... Però tot anava bé, Que curiós. Vale. M'ho acabes de dir, m'acabes de recordar, eh? És un déjà vu. Però sí, quan no fumes canutos te'n recordes dels somnis, quan fumava més canutos ja no... És el que té, no És és el que té, Joder. sí, bueno, una època, però... I ja veuràs que quan sortiràs de l'habitació aquesta sortiràs més moreno. Perquè amb la llum blanca i les parets blanques fa un efecte... Solarium, no? Només no falta el paper de plata aquí davant. No, per total. acaba de rebotar tot. Total. ¿Qué tal el fin de? No, ayer hice podcast. Wow. No he comprat crema, has de començar a comprar crema solar, tio. T'agrada dirigir o t'agrada que te dirigeixin? M'agrada dirigir. Ets un jefe, Ets un líder, tio. Has anat a mogollona. Sí, tio, sí, amb els anys m'he donat compte de que jo he d'estar davant, he de conduir jo i sí, i bueno, fer-ho bé també. Dirigir no et són mandó, que molta gent malinterpreta que dirigir et Però són ets una mandó. persona oberta amb les opinions que te pugui donar la gent respecte a la teva idea que dus? O és de pinyó fixo de... Escolta... Segons, vull dir, per exemple, si qualcú me diu d'una cançó, m'agradaria que fessi, que estàvem gravant un tema, t'hauria de fer això.
Dic, no, i no ho faig. Però segons, amb moltes altres coses, no, jo què sé. Vull dir, sempre en context de grupos de música i tal, òbviament, si tenc algun d'aquests equipos, si hi ha algun crack que sàpiga sobre qualque cosa més que jo, òbviament, doncs em fio a tope de la seva opinió. No sé, però sí, m'agrada. I t'has compromès amb alguna que després has dit, hòstia... M'he compromès amb alguna i amb algú, també, que després he dit, hòstia, no, potser no. Saps? Però sí. Sí, m'acosta un pot dir que no i t'acosta dir que no? Sí, tenc aquest problema. Encara? Sí. No n'ets après? No. Estic en ella. És que això no s'aprèn, tio. Sí que s'aprèn, es veu que sí. Això s'aprèn. Per l'amor de Déu. Es veu que sí. Jo un any vaig venir amb el concepte de he après a dir no, Pedro, però tal qual, me vaig presentant en Santi perquè jo sóc una persona com tu. Jo, per exemple, m'acosta molt dir no. Què passa? Que va passar... Vaig venir de les vacances i vaig dir, he après a dir no. Però amb una convicció com no l'havia vist mai. No. Va entrar per la porta, no va picar, la va destrossar. Vaig tenir que posar una porta nova a fer. Pa! I jo, Déu segons ens tornem a dir. Total. Enguany faré la filosofia no. Hòstia, pues... N'he après. I jo vaig dir, molt bé, estic molt orgullós. 10 minuts li va durar. I quan dic no és t'he dit que no. I després ja veurem d'aquí 10 minuts. 10 minuts li va durar. Al cap de 10 minuts ja feies no, estic en procés, però encara no sé. Estàs en procés. Quina és la clau per dir no? Que no vos faci por dir no. Sí. Uau. No. Això és com quan estàs trist i te diuen no estiguis trist. No, bueno, jo supos que és el que diu en anglès un people pleaser, no? Que li agrada que per favor estimem, no? Que estic seguretat de, ai, per favor, no sé què. I si dius que no, potser no m'estimaràs tant, no? Jo toques això. Tant sigui en parers, o sigui en amistats, en feina, el que sigui, no? En plan, sí, ja ho veurem. I després penses, que puta sé dir jo. Però bueno. No me proposeu res. Bueno, hi ha propostes bones, tio. No! És de reflexionar les coses? Sí, a un nivell malaltís. Sí? Sempre estic pensant coses, sempre estic pensant 1000 coses i sempre és una puta tortura. És una tortura. És una puta tortura, tio. Tens un diàleg intern de merda. Per favor. Però saps desconnectar? Estamos en ello, també. No, si no saps dir que no saps desconnectar. No saps desconnectar, no, que va. És difícil. No. No tens tant de rancor. Ja fa 3 setmanes que per primera vegada a la meva vida m'he obligat a no pensar. Sí. I què tal? Que mola. És espectacular. Uau. Però no pensar no vol dir no sé jo que no penses coses. Vol dir que jo tenc una vida lògica. Sí. Tenc una dona, tenc un gat, tenc responsabilitats, tenc la meva vida i ja sé... Té un cosí. Jo ja sé el que... Tenc un cosí espectacular. Jo ja sé el que tenc que fer. El que no tenc que fer és estar pensant constantment en allò, imaginant escenaris futurs, o sigui, foteguent coses que no tenen res a veure amb el que jo tenc que fer avui, demà passat o la setmana que ve. O sigui, jo allò ho tenc que fer. És 90 i pico de vegades que mos estressam. No hi ha un puto escenari que tu imaginis que sigui tal qual l'has imaginat. No n'hi ha ni un. Ni un. A que no? No. Que te pot passar demà en el concert. Si me posa agobiat, me poden passar 1.000, 2.000 milions de coses. Però no passarà res. Però s'acaba el concert i dius, joder, ha anat com se sabe. No, és que estic tan obsessionat que tens aquesta... I això m'he obligat a no pensar. O sigui, no tant a l'extrema, però aquesta part té la seva cosa positiva perquè en plan t'imagines, estàs nerviós d'això i si després surt bé i disfrutes, jo trobo que el disfrutes el doble, ja quan t'acabes i analitzes tot. Però has estat molt agobiat antes? De qualque manera. No, tio, és el contrari, tio. Trobes? Ja m'està passant. Bueno, no sé. És un esforç, m'està costant, però és una cosa que estic aplicant que és rara, però sí que, o sigui, tu saps el moment que el cap està començant a fer xorres. O sigui, tu, quan un tema va en sèrio, dius, això tinc que fer això, tindré que fer això, me prepararé per fer això o l'altre. No vol dir que no pensis en el que fas. Però hi ha un moment que dius,
i si passa això, i si que llupina que no sé què, dius, ué. Ara on som? Això sí que no té res a veure. Fora. Hòstia, és un esforç, igual que és no, però funciona, tio. Està guai. El que passa que sí que tens que tenir molt clar amb els problemes que tens de centrar. Sí, que és lo important. Els petits problemes, al final, si per exemple són petits problemes, fins que no s'atopin, per exemple, jo no me'n preocupo. Els grans problemes, hòstia, que també me'ls atop moltes vegades a la cara, però els tens que saber gestionar. Hi ha coses que no sé, però bueno, el que has dit tu antes, al final el cicle de la vida i l'aprenentatge... És que deixar que passin les coses, tio. També t'ajuda a aprendre coses per al futur, aprendre i decidir a dir no! T'agrada ser anfitrió o t'agrada més ser convidat? M'agrada molt l'anfitrió. M'agrada l'anfitrió, sí. El que jo us contades, però les festes tant de molt com de mitjorn, sempre muntant un bon... M'agrada juntar gent diferent. Lliga'm lo de que t'agrada manar, també. Sí. M'agrada juntar gent diferent. Per les festes de molt pues, teníem un profe de no sé on xerrant amb en Xanti de tal, no sé què, de coses així. Teníem un amic meu de Barna xerrant amb un tio de mitjorn que m'agrada molt d'això. M'agrada juntar gent. Però organitzes menjars i... No gaire tampoc, no som un tio que se dediqui a fer paelles per la penya, per les festes m'agrada muntar o muntar una festa de cumple, per exemple, vaig muntar una festa de disfraços que em vaig fer 40 anys, que va ser una passada, vaig juntar com mogollon de gent molt diferent. Festa de disfraços? De què t'has disfressat tu? Endevina. Feies 40 anys tu? 40 anys jo, sí. Hòstia. De Elvis m'haig disfressat. De Elvis? Tenien que patatuït amb el que has dit tantes per hores. suposat. Que guai, no? Sí, va estar molt Que xulo, tio. I bueno, va ser un dia que també vaig juntar gent molt diferent i gent es va conèixer allà i va estar xulo. M'agradaria que m'agradés fer aquestes coses, Bueno, però... Que tenim una secció aquí de m'agradaria que m'agradés. Jo, per exemple, m'agradaria que m'hagués agradat més la música per poder tenir un grup de música i cantar qualque vegada, tocar a un grup, a un concert. Ja. Això és algo que jo ho sé, però li tenc que... O sigui, tota la dedicació que li tenc que fer antes, el que xerràvem antes de vegades cercar una vida normal. M'agradaria que m'agradés. No vol dir que m'agradi, però que són aquelles coses que dius, la gent que ho feis, hòstia, me fa molta enveja sana de dir que guai. Com dic en el disco, qualsevol imbècil pot escriure una cançó, tio. Vull dir que sí, però no qualsevol imbècil pot arribar a pujar a un escenari i fer un concert i tocar davant de gent. Fer un solo? Bueno, necessites la passió per fer-ho. Fer un solo? T'entenc perfectament. No, jo no repeig com tu no. No, jo no sé fer rap com tu no. No, que he dit un concert davant de gent. Que lo millor veiem un artista que no han descobert, fer un solo. Vols tu ara fer un rap? Vinga. Vols fer un altre rap avui? Jo estic disposat a tot. I que té que donar altres paraules ell que els que s'ha repetjar o no? No. Jo tampoc. No me venguis. En cuento. Jo m'anava a picar amb ell, en plan rap, un pico de galles. Un pico de galles, que us anava a donar un pico ara? Una pelea, no? Serà un piquito de galles. Que tenc molta por. Ah, pelea. Ai, que bona. Ai, no, repenjar no estava en el contracte. És que aquest Màgic està patrocinat per Màgic. Ai. Si tinguessis que explicar la teva filosofia de vida, així en curt. Hòstia, disfruta de la vida i no facis gilipolles. No siguis un imbècil, ja està. Algo així. I si te diuen que te queden 24 hores de vida... I si me diuen que m'he 24 hores de vida, pues no m'ho crec, tio. No m'ho crec i segueix igual, tio, jo què sé. Sí. No sé. Molt bona resposta, m'he sorprès. No sé, tio, és que quina merda de dies a una persona, saps? Pues no, pues jo què sé, saps? Molt bé. Què he de fer? Què he de fer en 24 hores? Què he de fer? Ja, de què me'n vaig a tocar demà o jo què sé, ja està. Vaig a currar i ja està. És que no ho sé. Vaig a currar i ja està. Collons, me'n vaig a currar ja. No t'aques els collons. Jo me'n vaig al llit i mira. És que no sabria què fer. Què fas, tio? És que què fas tu si te diuen que te falten 24 hores per viure? Me'n vaig al llit i no fas res? I a dormir.
moltes gràcies per venir. Merci, Pedro, tio. Gràcies a vosaltres, gràcies a Ens ha fet vosaltres. mogollon Ens feia d'il·lusió molta que il·lusió. Sí, poguessis tio. organitzar per venir. Bueno, llavors un gust, sí, no hem pogut, i gràcies per adaptar-vos al meu horari. I sí, tio, no sé, vull dir, des de que vaig Les 7 de matí és una hora perfecta per fer un podcast, ja saps, Pedro. I que tot va començar amb un missatge de que eres per aquí o no? Que venies per aquí? Crec que sí, que veníem a fer cosa i no ho vam poder quadrar. No vam poder quadrar, però ara ho hem pogut quadrar. I sí, tio, vull dir, jo què sé, sou col·legues d'Endavent i els amics d'Endavent són els meus amics i els enemics d'Endavent són els meus enemics. També. Ara ja no. Vale? Ara I ja som amics col·legues. Ara ja no tenen res a veure amb en Joan Davent. No, però... I nosaltres tot el que te puguem ajudar a temes de redes socials ho rebotarem com sempre. Clar que sí, gràcies. Jo que val molt la pena el disco. És molt xuli, escolteu-lo un parell de vegades perquè hi ha temes que us agradaran molt, és un poquet eclèctic, en Pedro ha fet una puta merda quan va escriure les cançons, però rimillos són un poc alegres de tant en tant. Es diu No em vols brillar de nou i està a Spotify, vale? Clar que sí. I res, gràcies, Alot, està molt bé. Gràcies molt bé. Molta sort amb tot el que... Moltíssimes gràcies. Saúl, ja és millor. Mos despedim una setmana més. Ara sí, mos anem. Recordeu que la vida és una puta merda. Però meravellós alhora. Us estimam. Un beso. Bona, que guai, tios.